Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la SAFOR. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Comença a tornar la primavera al pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Estan veient -ho. molt bona vesprada 3D de Magassina Teresa Fort. Ja ens vam parlar d'aquesta iniciativa, aquest projecte torna a la primavera amb, eh, amb el qual, amb aquest projecte, amb aquesta campanya, la Diputació de València vol recolzar el sector de eh, floristeries, que han estat un dels sectors professionals eh, més afectats per la crisi econòmica arran de la crisi sanitària provocada per la pandèmia de la Covid-19. Durant aquests primers dies, fins a divendres, així es treballarà de valent 10 floristes que venen des de diferents localitats de la comarca de la Safor per a engalanar aquesta magnífica escala del pati d'armes del Palau Ducal. Avui comencen els treballs, ja que tindreu tot ben al lloc. I volem parlar primer amb la coordinadora Isabela de Zúñiga. Isabela, bona vesprada. Bona vesprada. Ja bueno, eh, vam parlar i avui ja comença el treball, això ja va en sèrio eh, moltes ganes de que a aquest moment, no? La veritat és que sí, perquè ja després d'un mes i mig arreglant-ho tot, pues sí. la veritat és que sí. Anem a recordar, Torra la Primavera és un comboi del sector de les floristeries, a aquesta subvenció per part de la Diputació de València, que vos ha reunit, així tenim, eh, disculpa, eh, vosaltres sou? Inma de la Floristería Inma de Gandía y uh -huh. Celia de la Floristería Noguera de Gandía. Bueno, Inma y Celia. Eh, Ahora comenté qué que es el que tengo entre más y qué es el que aneu a hecho. Pues mirar han a posar unas estructuras en estos plats, Anema pincharo de Dalperabay, I després aniran posades les flors, uh -huh. que serà dins d'un color jo crec que molt llamatiu, molt únic, perquè serà en morat, en pistatxo, sí. bueno, jo crec que quedarà espectacular. Ah, el, el morat no podia faltar, és el color de ah, ganya. No, per supos, per supos, ho tenien que tindre present perquè és molt important. Uh -huh. Ganes de que arribi a aquest moment, fa calor hi ha que treballar, però això es, fa, això es fa gust, no? Nosaltres estem acostumbrades a aquest tipus de temperatures i treballem en estiu en molts eventos que se fan llibre, sí. es fan a l'aire lliure, doncs és lo habitual. Eh, Isabela, eh, anem a recordar un poc, com sou deu floristeres les que esteu treballant així en, en el Palau Ducal, Sí, deu floristes, que són sis de Gandia, si no m'equivoque, me sis? Sí, sí. Sis de Gandia, una de Beniar una de Beniarjo, Jo, sis, i... fica -sí el llistat, Gandia, Oliva, Beniarbeig, Grau de Gandia, Beniarjó, en total, un 10 floristeries, tu estàs al capdavant d'elles. Bé, bueno, a... Vaig a col·locar-me així perquè, mentre estem parlant, aneu col·locant un poc la decoració, l'estructura, eh, perquè és el primer pas que va fer-se, no? Sí, és el primer pas que està inspirat en les zones de la platja de Gandia, i ah. entonces estem gastant tres colors, que són el morat per la ciutat de Gandia, el turquesa per el blau de la mar i el pistatxo per la muntanya. Ah, és es la, la composició, eh, és la inspiració. Sí. Com ha sorgit això? No sé. Haig tantes que no sé. Vais pensar, pues això en un poc en la, la mar primer quan vaig por el cartell de Gandia, que va fer en la plaça, sí. vais dirte que fer algo que que vaixar en això. Ah. En la platja, en el turisme, en en i sí. després una per una altra banda, pues per per potenciar lo que era la la façana dels Palaus dels Borja per donar-li modernitat, per donar-li un altre toc totalment diferent a lo que estan, estan la gent sí. a que nosaltres fem perquè és veritat que la fem, moltes vegades ho fem per a les demanades de les falleres majors, no sé per alguna... Per un poc que des de la sombra, no? Sí, però ho fem més clàssic, més romàntic, més... però avui està fet en, en una inspiració més marina, més moderna, més cosmopolita, pel mm. fet de, pues, això, de, de donar-li un sí, aire molt fet. Que refresca no, la sí. imatge. Sí, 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 sí. Que, que refresca molt la imatge i també està un poc inspirat en les lletres de Gandia, que com vegueu també estan en blau i blanc, Sí. Pues un poc això, recordant la platja, la muntanya de Gandia i la ciutat de Gandia. Eh, anem a recordar, eh, van a ser eh, tres dies de treball i el mateix divendres, el pròxim divendres, la gent ja pot vindre així a pues, visitar? Poden vindre tots els dies, sí, sí, sí. O sea, ah, perquè serà ah. molt xulo veurem, ho tu estàs veient com estan treballant, estan, i això és es molt xulo. I després, quan estarà definitivament muntat, serà el divendres, que ja poden vindre a veure el resultat final, a fer-se fotos, selfies i el que sí, vulguin, sí, sí. perquè jo crec que tot això d'esplats plats quedarà molt vistós per a fer-te un super selfie. Claro. Mm. Eh, anem a, per a, a col·locar-nos perquè sí. així baix estan les teves companyes, part de les teves companyes, sí. eh, que estan ja preparant tota l'ornamentació, no? Sí, mira, elles estan controlant que baixi hasta, hasta on han quedat ah. perquè anem a fer com això, com una ona. Després elles estan preparant els plats en els... Eh, en les cordes, en les Vale, després elles estan col·locant, perquè tot allò, mm va també tot en macetes, en les canyes, en flors, uh -huh. en tot estan ja col·locant tot això també, per a que, i després ja això és el que se quedarà la, la decoració. Uh -huh. eh, Bé, bueno, la veritat és que estem ara en el pati d'armes, s'agraeix esta ombra que està fent ara eh, perquè està apretant. Calor. sí famoso de calor pero bueno estamos acostumbrados a lo que los cantidades que estemos muy acostumbrados vosotros a, a esto. asos pues después ya veremos como poqueta poqueta eh, yo supongo que ahora Mateixa también tenemos un grupo de, de la visita guiada que van a realizar que están a la espera sí. eh, claro ese es el objetivo no triar spice eh, especials unix como es el Palau Ducal en el caso de la safor de Gandía en concretamente eh, pero ese es el objetivo no de mostrar el treball de vosotros Correcte. de las floristerías y que siga como eh, un show parlant de gastronomia, però portar-ho al sector de la floristeria i que vos a la gent, no? que, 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 que digui, escolteu, estem ací, així, així treballem, per favor, compreu flors. Sí. No, I compreu i que sàpien el que és l'art floral i com es treballa Clar. i el que costa, perquè pues, és un art que penso jo que no està vist com la, la cuina, que, que avui Clar. en dia està molt, molt mostrada, i events com aquests, doncs això, hauríem que venir a veure molts per a que sí. la gent conega. Però això és la iniciativa de Torra a la Primavera, que és una iniciativa de la Diputació de València. L'altra vegada sí que vam estar parlant amb tu, tu, sí. juntament amb Albina Senda, com a director sí. del Palau, i Víctor Mascarell, regidor de Turisme sí, sí. i diputat provincial. Eh, era una inversió d'uns 60.000 euros per a 11 comarques. No, unes, sí, poblacions. 20 poblacions. 11 comarques, sí, 20 poblacions. Eh, benvinguda, siga aquesta iniciativa. Sí, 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 I més sí, que sí. caldria per a donar-hi l'aspecte -se al sector de la floristeria, que en totes les anul·lacions de celebracions, de cerimònies, de festes, s'ha perdut sí. molt. No, a, a banda que contenen mosatos per a moltes coses, perquè la flor està present des de que naixes fins que el mors, sí. i, i bueno, pues això. I en aquesta iniciativa participen 200 floristes de tota Espanya, no n'hi ha que dir de sols, de la sí. comunitat valenciana, sinó de tota Espanya. I bueno, que també n'hi ha que dir que els floristes no cobrem. Sí. que els 60.000 euros són per a la inversió de les materials, i les no. flors. Vale? Nosaltres estem així gratuïtament decorant tot, a, tot pues, per, a, per a poder engalanar i per a poder mostrar l'art floral per allà on anem. Això és passió. Si els sembla, Isabel, anem a continuar, anem a les escales i anem a visitar a les teues companyes. Ja veuen, així comença a prendre forma en la ornamentació que ha preparat aquests dos professionals del del sector de la floristeria, així en aquesta escala del pati d'armes del Palau Ducal. Estan treballant ara coneixerem una miqueta més el tipus de flor que s'ha triat, ehm, quines són les tècniques que van utilitzar. I nosaltres, eh, acaba d'arrencar aquest treball, si és que volem conèixer un poc com està desenvolupant-se aquest magnífic inici del el treball. Així tenim, ho veiem des de dalt, eh, les taules on estan preparant les, les eh, parts de l'ornamentació. Molt bona vesprada. Què, els vostres noms? Hola, Inés, Floristeria? Floristeria zar de Beniarbeig. Ah? Maria José. Maria José. Eh, Lídia, de l'Abre Flors. Bueno, volia que em comentàreu. Ara esteu preparant, eh, què esteu fent realment? Pues ahora estamos haciendo lo que es la base de lo que va a ser el, el la ornamentación, la estructura, la, la estructura, ¿vale? Ajá. Y va así, pues después ya colocamos lo, la flor y todo esto. O sea, aquí organización es muy importante, ¿no? Ni a que tiene una, una cadena humana. Una cadena. Es primer fem todo el plantechamen de lo que es la estructura, lo que es la decoración, sí. que no es flor natural. i després ja, quan ja tenim la decoració, col·locarem vestir, vestir l'estructura. Mm -hmm. eh, bueno, això eh, fa calor o el que dèiem, o no? Es porta no, fa, bé? Fa una miqueta de calor, eh? Escolteu. Una miqueta, però bé. Escolteu, eh, vos quedeu per davant eh, unes quantes hores de treball. Això es fa amb molta gana, suposo, no? Perquè això va en la vostra professió i damunt s'ha de reflotar i és aprofitar aquesta oportunitat, no? Claro, claro, totalment, mm -hmm. claro. Eh, teniu ganes que arribi a aquest moment? Teniu ganes de veure-ho acabat ja? no, bueno, és tot un procés. Des de Isabela que ha fet la idea, nosaltres que hem ajuntat, i per supos moltes ganes de, de veure-ho fet, però també moltes ganes d'estar en els companys i compartir. D'aprofitar este, este moment no? de, de treball entre, entre companys. En el confinament han tingut molt poques, molt poques oportunitats de creativitat i entonces és, és un moment ideal. Doncs mm. pues a disfrutar-ho. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè així tenim a dos companys més. Molt bona vesprada. El teu nom? Floristeria? Sí. Eh, eh, ah, bueno, estaves així darrere, perdona. Eh, anem a veure, per així, et tu parlat. Cristina. Cristina, eh, Cristina eh, un moment especial que ho fa falta per a la floristeria, perquè el, com, el que comentàvem amb Isabela, heu patit molt durant aquests mesos, des del 13 de març a més de confinament. Pues sí, sí i, i més, els almacenistes també, perquè sí. tenien la flor ja de per a falles i tot, i ho van tindre que, mm. que tirar. pues ara a disfrutar-ho, no?, perquè també esteu eh, treballant, però... Un honor, que és el Palau de Gandia. <laughs> a engalanar el Palau. Gràcies. A vosaltres. Seguim nosaltres, perquè dèiem, això és un treball en equip, organització, perquè està preparant-se ara l'estructura que després eh, omplirà la barana de, de l'escala que dona accés ací, al pati d'armes, eh, però eh, veiem així que estan també les companyes que estan dirigides per Isabela que es, eh, estan organitzant per a que l'estructura es quede ben, ben col·locada abans de, de vestir-la. Perdona que vos traiem, esteu mirant que estigui bé l'estructura? que esteu sí, parlant ara? Sí, estem mirant pues, doncs, això, que, que estigui calculant els plats, calculant les files que n'hi ha que fer i això. Com cada arcada és distinta, entonces, i claro. els colors tenen que anar mixtos, tenen que calcular exactament la quantitat de línies que tenen que anar d'un color i de plats en cada arcada, ah. perquè no és igual tot. Ah, okay, no. Eh, és complicat o la cosa sí bé? No, no, complicat no és. És una faena que se trata de l'efecte visual que té. Sí. Entonces, ah. ahí és complicat, no? A més, nosaltres més o menys ja teníem tot com anàvem a treballar-ho i, amb en format per cada un tindré que desenvolupar el seu treball. Uh -huh. Però no. Eh, jo no sé si cal preguntar, es pot preguntar per tècniques eh, que utilitzeu a l'hora de fer la confecció d'esta de, de ornamentació? pues sabor això és de pegat en silicona, lo que és el splash i després ja són nugats. Eh Però és flora i flor natural sí, o Sí, molta, molta. Lo que passa és es que clar, en el calor que està fent, claro. primer estem ficant sols la estructura eh artificial i ja demà ni haurà part de la part natural i el dichous totalment acabat. I per a que aguante fins a l'últim fins l'últim dia d'exposició, no? Sí, correcte. Jo no sé quin tipus de, de, de flor heu, heu triat per a fer esta, esta ornamentació. Doncs pues, àliums, eh, clavells, antúriums, uh -huh. paniculata de color tot, de, tot del mateix color que, que el que, que està. El que sí, perdó. Bueno, jo voldria també que un poc que, com va sorgir des del principi d'aquesta iniciativa. Suposo que Isabel vas començar a cridar a gent, escolta, necessite que vingueu. Eh, com va ser aquest moment i si vau dubtar o va dir no, de cap. No, quan ens vam enterar que n'hi havia aquesta iniciativa, tenim una associació i es va dir el que havíem que fer, ens vam apuntar en seguida. Tot el que siga per ajudar damunt l'experiència de poder estar tots junts, això sí. és meravellós, llavors sí. no vam dubtar de, de fer-ho, per de supost. Participar. Sí, sí. El teu cas també, no vas dubtar? En absolut. Era algo que, a més, m'apetia de fer molt de temps i més siguem per Gandia, que era important i el lloc, ja veus, queda ideal. Fantàstic. Queda ideal. I, i, un moment per aprofitar, no?, per, per, per atraure esa espineta després d'estos mesos de, de patir i encara la cosa no sabem fins a on arribarà, però també, de cap des del primer moment? Sí, claro, a més ara nosaltres com no tenim moltes opcions de fer treballs grans en llocs perquè tot això està anul·lat, Pues es el momento que podemos a disfrutar hoy en equipo pues es un placer. Perfecto. Bueno, decía que continúe una mi... Bueno, vaya a llevarnos una amiqueta Isabel, que voy que me acompañe. Ahora torna para que siga la, la base, porque el que deje ya ve allí Isabel colocades sí. los primeros tires eh, y es la matexia, la mateixa dinámica conforme están continuar. Correcto. Pero serán un tros Morat, un tros turquesa, uh -huh. un tros pistatxo. Repetim, morat, turquesa, pistatxo. Sí. Uh -huh. I sempre continuant en la forma de l'arc. Uh -huh. eh, jo no sé, anem caminant cap a, un poc cap a aquest lloc de, de treball. Eh, el preparar-ho tot, quan vaig començar aquesta eh, composició, eh, el triar el, la, la gamma cromàtica, quan vaig començar a, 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 confeccionar la, la idea i quant de temps t'ha portat i si l'has canviat moltes vegades durant aquest procés? Doncs pues mira, fa un mes i mig que m'ho van dir i el dia següent vaig triar la idea. Sí, es que... Claro. Sí, porque... ¿Sabes qué pasa? Que yo, moltes Vegas, igual que ellos, ¿vale? Anema a, a eventos de estos grandes y, y pues, si nian events, tenían cosas que me encantaría hacer, me encantaría hacer. Sí. Y la tenía guardada. guarda. Entonces, después, la, el color, pues la verdad es que enseguida vais a pensar en Gandía, en escolos de Gandía y ya el di que no va a ser difícil. Mm. Lo vais a tener todo muy claro desde el primer momento de fed el día que em va a incritar desde la asociación y en em dir Isabela. que hemos pensado en ti para Gandía. Y yo dije, sí, y luego vais a pensar, si sí, tendré que comentarle igual al ayuntamiento o algo, ¿no? Claro. bueno, no empecé esta banda de la, sí. de la, de, la, de la escala, no, así, okay. eh, perquè així continuem pegant el, corde, el, el, fil, el cordell, els plats. Eh, així tenim, aquestes són les primeres flors no? que estan, sí. estan col·locant-se dins d'aquesta gamma cromàtica sí. que, que parlant del turquesa, en aquest cas el morat el, i el verd. No? El verd i el turquesa que el tenim sí. ahí. Eh, I això anirà eh, fins tota l'escala tota o és al principi? No, no, tota l'escala. Uh -huh. Tota l'escala per a, pues, acabar de rematar tot el que seria el, la façana de, del Palau. Eh, clar, quan vas tenir la idea, tu ja sabies eh, que aquesta idea era per a, per a l'escala, concretament. Sí, és que, com ja, ja, ja han dit, nosaltres han, a, han arreglat moltes vegades això, sí. perquè per a les falleres majors, per a, pues, per a el, el pasio, Santa, per, a, per, a tot, sí pues, és moltes vegades la que s'han a l'escala, llavors ja t'és clar el que, lo que vols fer o com este que fer o com o es que, on este que enganxar perquè és molta, mm. ja és molt assaig el que estem clar. fent. Eh, anem a recordar a la gent que està veient-nos, que està acompanyant-nos, eh, que eh, des d'avui mateixa ja vos poden, eh, poden vindre ací a accedir al Palau Ducal, la Pati d'Armes, veure com treballeu, que és important eh, conèixer la dinàmica de treball, no? de, de, sí, en aquest eh, cas de vosaltres, però perquè la part de... Clar, és vendre flor, però també hi ha molta creativitat no? sí. en el vostre sector sí. i és moltes idees, molta imaginació, parlant de l'ornamentació, eh, que tens que tindre molt clar i molt, moltes idees, no? Sí, perquè tant la gent ve per a algo molt clàssic com ve per a algo molt modern. Entonces, bueno. tens que estar... Això, tindre moltes idees, fer molts cursos, participar en moltes activitats d'aquests tipus, mm. perquè el que el donen són molta experiència, perquè pel, per molt clara que tingues la idea, mm. Després sempre arribes i, entre cometes, tens algun problema, no has calculat bé alguna cosa, no has... Sí. Entonces, pues... Problemes d'última hora, sí. que sempre hi ha. Sí, que sempre n'hi ha, no, pues no es pot pensar de la manera que tu ho havies provat, no sí. cap... Però això tot sempre soluciona, també, eh? I ah, el dona una experiència... això és saber, no?, I improvisar i ser dels de problemes. Correcte. És, es, és es, això, dona molta, molta experiència. Jo m'ha vist en, en, Situaciones de decir, madre mía, ahora Sí, y agarramos un satres para Nugaro, para, y, y al final es y tú has pasado, dices, ¡Ah, qué bonito, qué chulo, y tú dices, madre mía, o así lo que loco, como va a ti. Yo tendría que recordar, en eh, pequeño, soy de que este así trebayan, de más recordar que está Cristina Moreno, de Venir Yo, sí. María Pilar Jiménez, del grado de Gandía, Inés María Romero, Beniar Becha, María José San Félix de Gandía, desde Oliva Lidia Rovira, Inmaculada Talens en Gandía. eh Mari Carmen Ortiz també en dia i des de Cantia TV Maise Moragues, eh Celia Noguera i tu Isabela de Zúñiga, sí. eh que és la que està encarregada de dirigir este este equip de deu professionals que avui comencen a treballar. El que deien, un poc ja pensant això fins al dimecres. Està sí. està esta, esta festa de de, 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 la, primavera. de la primavera, efectivament. A partir d'ahir, eh, quina confiança teniu en que tota aquesta situació, perquè ara tornem un poc, un pas enrere com aquell que diu per aquesta situació de la pandèmia de la Covid-19, eh, continuem en la incertesa de quan traureu el cap com aquell que diu, no? Doncs pues no ho sé, perquè ara la següent és tots sants. I, i sí. estem pensant ja veure com es farà, com no es farà, si ens tancaran, si no ens tancaran. Entonces, clar, si ens tanquen ja, ya o tanquen el cementeri, eh, pot ser un caos ja total. I després, pues, si n'hi hauran falles, si n'hi hauran festes, si n'hi hauran... Perquè tot això dona molta vida a les floristeries, per lo menos de la comunitat valenciana. Sí. Entonces, pues això. Però bueno, eh, tot és pensar i, treure traure productes nous, i veure com eixim i, i, i això. Mm. Bueno, eh, la passió no es perd, no? no? Les ganes tampoc. no, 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 per a res, per a res. jo suposo que també aquesta situació, eh, perquè som des del mes de març eh, i després en el que queda d'activitats que van suspenent-se, jo suposo que això, eh, alguns negocis, algunes floristeries, els eh, haurà tocat tant de ple que el coneixeràs algun cas que haurà tingut que tancar les, les portes o has, o algú t'ha parlat d'algú que coneix? Jo en Gandia no conec a ningú que hagi tancat, ah. però no sé si en altre poble ha tancat algú, però que estem tots tocats i afectats, sí. Mm. sí Igual que de productors de flor, eh, jo he vist vídeos de com han cremat i han tirat la flor. Perquè clar, durant la pandèmia la flor sempre és es planta, naix, creix, està allà mos la venen a mosatros, clar, sí. quan no la podien vendre l'han tingut que tirar tota mm. i després torna a plantar, això és pues, sí. molt de mal per a ells Bueno, de moment estem així disfrutant, sí, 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 disfrutant eh, i... aprofitant d'esta oportunitat des de la Diputació de, de València torna la primavera, torna la primavera en el mes d'agost, així al Palau Ducal de, de Gandia i vostès, vosaltres, podeu compartir aquesta festa, recordem, a partir d'avui ja mateixa podeu vindre per veure com treballen i a divendres estarà tot acabat, perquè sí o sí que estar divendres sí, sí, acabat. Sí, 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 o sí, el divendres està acabat. Perfecte. Bé, jo espero que esta vespre ja es pugui lluir un poc això. Ja anirà prenent forma a poc, a poc a poc. Sí. Molt bé, Isabela, moltíssimes gràcies, gràcies enhorabona per aquesta iniciativa. Gràcies i a coordinar l'equip. Sí, gràcies. gràcies. Bueno, ja veu, en torna la primavera ací al Palau Ducal. Bueno, de moment ja estan els primers eh, eh, públic, el primer públic que eh, està venint a una visita guiada i del que es tracta és això, aprofitar aquests espais oberts eh, que són emblemàtics per a mostrar el treball de les eh, floristeres, de les professionals, persones professionals de la floristeria. En este torna a la primavera, així és es que aquestes persones estan disfrutant mentre esperen la visita, perquè continuem treballant així en este fantàstic espai, el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia, en estes professionals que no perden detall, tot mirat al mil·límetre perquè el resultat sigui fantàstic, ja saben. El divendres estarà ja tot acabat i es podrà visitar, però abans poden vindre ja mateix a veure com treballen i amb aquesta imatge de passió des del sector de la floristeria, posem el punt i final i no obliden, vinguen així estos dies al Palau Ducal, ja mateixa fins al diumenge, perquè poden disfrutar d'esta festa, perquè ja saben, torna la primavera així. Agricultor, en Agrosaforte te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.